Si volem que ens escolten, hem de respectar les paraules dels demés. Les aules de l'institut són totes iguals i tenen un aspecte molt avorrit. Si les poguéssim personalitzar, estaríem més a gust. Matemàtiques, Català, castellà, socials, tecnologia, anglès. una assignatura rere l'altra. No tenim ni temps per desconnectar. Està prohibit fumar al lavabo i per evitar-ho, ara ja no es pot entrar. A l'aula som molta gent i passem molt de temps junts. Si no cuidem la higiene, no ho podrem suportar. Si volem mantenir l'aula neta, no hem de tirar papers al terra. Normalment sortim massa descontrolats i es creen molts conflictes. Per això hem de sortir ordenadament. Entre empentes i sorolls, el canvi d'hora és perillós. S'hauria de pensar en altres tipus de sancions, perquè per a alguns alumnes les expulsions Tothom quan veu una baralla sempre té tendència a animar. Formar part de la societat és un fastidi. Però estar excluït és una tragèdia. Sigues com sigues, sempre hi ha algú que te posa una etiqueta. I després tothom només te veu a través d'aquesta etiqueta. Per què fiquem etiquetes?
En el futbol, com en molts altres aspectes de la nostra vida, els nois passen de natros perquè es pensen ser superiors. Que no té merda. A vegades, quan se'n riuen de tu, intentes prendre-te-ho en broma per a formar part del grup, però arriba un moment que no pots més i et fa mal. A veces, por pasarlo bien, nos decimos insultos. ¿Qué tal, negro? Que por la noche te vuelves invisible, ¿no? Pasó bien. Pero algunas personas lo cogen como un día a día, sin saber que nos sentimos mal por dentro. ¿Qué pasa, Coquito? ¿Cómo te va la vida? Aquellas palabras, hay veces pueden producir peleas o incluso depresiones. ¿Qué pasa, negro? ¿Te has pasado demasiado tiempo en la tostadora? Como me siento yo, se siente mucha gente.